Hi havia fa temps una mosca que vivia feliç a una casa on hi havia un arbre i un noi. Un dia la mosca va dir: no m'assemblo a ningú d'aquesta casa. Si jo tinc ales i ells no, si ells són pàl·lids i grans i jo sóc petita i negra, però com poden aquesta gent ser parents meus? Si jo sóc tan afortunada i ells són tan desgraciats, si mai tinc gana, camino una mica damunt d'una fruita i llepo el sucre. Per què aquesta gent no tenen ales i es disfressen de colors estranys? Sempre que em veuen fan mala cara i no sé per què fan mala cara. Potser si se n'adonessin de com els estimo, podrien arribar a ser tan bons com jo. Jo cada dia sóc més gran. Tinc les ales més fortes i volo més de pressa. Un dia, el noi de l'àvia va dir: àvia, saps què et dic d'aquesta mosca? Que em sembla que hauríem de trobar-li un nòvio. I saps què va fer aquell noi? Em va posar un plat de sucre, el va deixar a la terrassa i em va fer fora. Amb aquella estupenda dot em van sortir molts pretendents, però jo em vaig escapar. Vaig fer una voladeta pel parc, vaig anar molt contenta a viure a casa del veí.